Sobre el taló hi es veu una actriu que li han caigut 3 projectes teatrals a causa de la pandèmia, però ara li toca de suplent a una mesa electoral. Qui és? Sembla un acudit, però no ho és pas. Estem parlant de la Sara Espígol, alter ego de la Cèlia Noguera, al Colabrot de migdies com si fos ahir. Aquest és el seu últim paper i molt contenta de tenir feina en aquests moments a un mitjà audiovisual. Però la Sara és molt més. Per mi, és per sobre de tot teatre. Fem un passeig per la seva trajectòria per conèixer-la millor. La Sara Espígol va néixer a Mataró i es defineix un pur nervi, amb moltes inseguretats, carinyosa, familiar i amb ambició per aconseguir allò que vol. Si la veiéssim en el moment d'un càsting, creuríem trobar-nos davant d'una persona plena de fortalesa i caràcter. I en canvi, dins el seu interior, està desitjant brollar la seva timidesa i humilitat. Això no vol dir que no tingui cops de geni. Doncs ella mateixa diu que és una bomba. Per acabar de definir-la, jo afegiria que és una dona vehement, valenta i sense pèls a la llengua, com va demostrar en el manifest que va llegir juntament amb el seu company, en Marc Martínez, en l'acte manifestatiu del març del 2018 contra els atacs del govern espanyol i en defensa de l'escola catalana i la immersió lingüística. Obrim parèntesi, he dit company, com ella tímidament l'anomena, però en Marc Martínez és la seva parella sentimental i pare dels seus 2 fills. No penseu que és només company de professió. Tanquem parèntesi. La Sara va saber de ben petita que volia dedicar-se al teatre. Amb 7 anyets, els pares la van portar a veure Germans de sang i en sortir li va dir a la mare: «Mama, jo vull fer això». El seu primer espectacle va ser als Pastorets a la Sala Cabanyes de Mataró, on també es va apuntar a altres cursos per nens petits. Tot i així, es va graduar en Magisteri en llengua estrangera amb el pensament que, si mai ho necessito, tindré una altra sortida. Però la seva passió pel teatre la va endur a l'escola Eòlia, on va estudiar la carrera d'interpretació. Com a complement a la seva formació com a actriu, la Sara ha rebut classes d'interpretació amb grans de la nostra escena com en Julio Manrique, la Clara Segura, l'Oriol Brogui, en Marc Martínez i els internacionals Bori Rostenstein o Neil Labut. També s'ha format en cant amb en Daniel Anglès, dansa contemporània, teatre musical, clown i tècnica Meisner amb l'Scott Williams. Confia sempre en les persones que parlen bé dels seus pares. Dius per mi? No, jo ho dic. Ai, baixa aquests fums. M'has fotut prou llenya al sopar. Ara que t'he guanyat, la discussió. M'encanta veure't batallar. He sigut molt desagradable? No, què va? M'agrada molt com argumentes les coses. A mi m'agrades molt tu. Qui ens ho havia de dir, oi? És que és tot com molt fàcil, no? A la petita pantalla l'hem pogut veure a Salvados, Males Companyies, d'en Jordi Évole, la sèrie de Movistar Plus Matar al Padre, les telesèries de TV3 al cor de la ciutat, Gran Nord, Kubala, Moreno i Manchón, o a l'actual Com si fos ahir. El thriller Nit i dia va tenir un petit paper, però mai va poder llegir el guió sencer. I tot i la incertesa del projecte, va ser una gran sorpresa quan va descobrir com a espectadora aquella sèrie tan brillant. Dir-vos que un dels regals que més recorda del seu 30è aniversari és ser escollida per fer de dona d'en Joel Joan al Crac, sèrie en la que va participar les 2 temporades. Al cinema ha participat als films Clara Campoamor, La mujer olvidada, The Cemetery, Dona d'aigua i Barcelona nit d'estiu. Aquesta última es va retrobar amb en Joan Dausà, amb qui va protagonitzar el videoclip de la cançó Truca'm. Amb el telèfon apagat. No obstant, el teatre és el seu hàbitat natural, amb una llarga llista de les obres on ha participat. Per mencionar-ne algunes, la mítica La filla del mar, d'Àngel Guimerà, la versió de Lluís
Juanet al Teatre Polorama, o Les nenes no haurien de jugar a futbol, una de les seves primeres obres de caire més professional dirigida per la Marta Butxaca. En aquesta última va conèixer a un dels seus més amics, en Borja Espinosa, que s'ha convertit en un germà de professió i amb qui després ha treballat a diferents produccions com El camino más largo para volver a casa, El crack 2 o Litus, entre d'altres. Oh, que bé que tirin el barri a terra. Que bé. Una vella coneguda olor, de Josep Maria Benet i Jornet. El seu primer paper protagonista va ser a Una vella coneguda olor d'en Sergi Bellbel al Teatre Nacional de Catalunya l'any 2011. Aquesta obra va ser un punt d'inflexió a la seva carrera, ja que mai havia participat en un muntatge tan gran i tan ben acompanyada per una generació de veterans com la Mercè Arànega, en Jordi Baracolotxa i la Maife Gil, i de gent tan jove, col·legues de professió, com en Pau Roca, el Pep Ambrós i la Gemma Martínez. Perquè el pare i ell s'han trobat desavinguts en coses que res he de fer-ne. He de llevar-li la voluntat que de tants anys li tinc posada i casar-me amb el primer que em diguin. Ai, no! Primer morta! I 100 vegades morta! En el seu pas pel Nacional en destaquem Rei i senyor, dirigida pel Toni Casares, i Temps salvatge, del Xavier Albertí. També ha participat a Animals de companyia, al Teatre Capitol, Priti, a la Sala Villarroel, Ivanov, de l'Àlex Rigola, al Lliure, i Ovelles, de la Carme Marfà i en Iago Alonso, a la Sala Flihart. Per la Sara, la cultura és un sector que genera riquesa en l'ànima. Engrassa les emocions, ens fa més forts i ens ajuda a enfrontar-nos a la duresa de la vida. El teatre, en concret, té una màgia única, ja que li permet sortir d'ella mateixa per ser una altra persona, amb qui cada dia pot explicar la mateixa història, però comunicant-se amb un públic diferent. El 65% dels intèrprets no aconsegueix treballar més de 3 mesos l'any. Tot i no canviar la seva professió per res del món, reconeix que se sent angoixada de no tenir una estabilitat laboral, ja que l'ofici de l'intèrpret inclou aquesta incertesa intrínseca. Amb el pas del temps, ha aconseguit treballar la seva paciència i cada cop més se sent més tranquil·la i esperançada en el futur que té per endavant. Almenys al món audiovisual, perquè al teatre, ara per ara, li costa veure la llum al final del túnel. Però n'hi ha, i estem frisosos per tornar a veure-la trepitjant un escenari. Tant de bo sigui abans d'arribar la propera temporada alta. Bon dia, Sara. A la família sou 3 actors, no? En Marc, en León i tu. La primera pregunta és una mica obligada. Com ho porteu? Perquè la vida dels actors és bastant incerta. I si a més hi sumem la pandèmia, he llegit alguna cosa sobre en Marc i, tot i mostrar-se optimista, diu que es troba sobre la corda fluixa. Bueno, nosaltres sempre estem en aquesta tessitura, vull dir, però no ens podem queixar, crec que som uns afortunats. Estar treballant en el moment actual, en plena pandèmia, i tenir feina, crec que som uns privilegiats. Que treballi el León ja és un extra perquè té 16 anys però hauria d'estar estudiant. Vull dir que està treballant i és meravellós, però vull dir que això és un extra per la família, no? Els que hem de tenir feina som els pares, que és el que hem de mantenir tot plegat. Però nosaltres ho portem bé, vull dir, intentem no parlar molt de feina a casa, perquè si no això és molt pesat. Ja som pesats de per si, nosaltres, però intentem compaginar les coses personals i les coses professionals amb bastant harmonia. Hi haurà segur un canvi en el paradigma de molts sectors, en el de la cultura, sens dubte. Confio personalment en què gràcies a la pandèmia tindrem l'oportunitat de canviar les coses. Com ho veus tu des de l'altra banda de la butaca? Quines lliçons creus que podem extreure a nivell social, artístic i econòmic? Home, quina pregunteta, també? No, a veure, jo crec que alguna en traurem. El que passa és que el nostre sector, al igual que molts d'altres, evidentment, però jo parlo del meu, està absolutament tocat i agonitzant. I no sé exactament, molts de nosaltres, o sigui, estem optimistes, però costa veure la llum al final del túnel, no? Perquè la cultura està molt deixada de la mà de Déu,
tot i que s'ha demostrat que la cultura és segura i que no hi ha cap problema, ens tenen una mica com l'última cosa. El primer és la sanitat, vull dir, estic totalment d'acord, però crec que hi ha sectors que es podrien incorporar en tota aquesta nova realitat que de moment no s'està fent i que o es fa ja o la cosa es perilla, no? Vull dir, jo tinc molts amics que treballen del teatre, perquè els que treballem amb audiovisual, els que tenim la sort de poder treballar amb audiovisual, som uns privilegiats, perquè vas fent i es va rodant. Però la gent del teatre, vull dir, a mi m'ha caigut tota la producció de l'any passat. Tenia 3 obres diferents i m'han caigut totes. Les de l'any passat i les d'aquest. Per sort estic com si fos ahir i puc anar tirant. Però si només depengués del teatre, no sé què estaria fent. Saps què et vull dir? Per tant, segur que en podrem treure coses, el que passa que ara mateix estem una mica jo amb l'aigua al coll, crec. I em costa entreveure quines possibilitats tindrem més endavant, no? A nivell social, crec que això és un abans i un després a la nova manera de relacionar-nos. Em costa molt... O sigui, m'imagino com érem abans, com ens relacionàvem, les festes, les trobades, els amics, la família, i veig que ara, no sé, em preocupa una mica perquè no sé si això tornarà mai a ser com era abans o si hem establert una nova manera de viure les coses, no? I jo, que sóc tan, no sé, carinyosa, que toco tant a tothom, no? Vull dir, he hagut d'aprendre a relacionar-me d'una altra manera i em costa molt. Jo ho porto bastant malament, t'he de dir. O sigui que no ho sé. Espero que trobin la vacuna, que tots ens immunitzem i que ens puguem tornar a abraçar i a pilonar tots de manera natural, saps? Perquè això és un no viure, una mica. I a nivell polític? És més necessari anar a un míting que al teatre? Això és una borrada, això. Jo preferiria no parlar-ne massa perquè diria coses que potser hauries de tallar, però crec que és absurd. Igual que es poguessin fer actes a les esglésies, sí, i als teatres no. Vull dir, crec que tot s'està portant a un lloc molt absurd i surrealista i que o els polítics es posen les piles o estan perdent molta gent pel camí. Vull dir, això és una realitat, saps, també? I prefereixo no profunditzar gaire més. De moment m'ha tocat a la mesa, o sigui, m'ha tocat de suplent, espero i desitjo que no hagi d'anar-hi. Hi he d'anar a les 8 del matí, però espero que hi vagi la persona que li toca perquè, hòstia, jo treballant a la tele amb 2 nens petits a casa, és que això és un risc. Jo crec que no s'haurien de fer aquestes... És un risc total. Vull dir, de 7 a 8 estarem en... Clar. El teu cas és molt paradògic, o sigui, no pots anar dalt d'un escenari a fer una obra perquè et pots contagiar i en canvi et toca anar de suplent amb una taula electoral. Anem a veure. Sí, i sí que ens podem canviar de municipi si vas a un míting, dius, perdona. O sigui, jo no puc anar al teatre, porto mesos sense poder consumir cultura, hòstia, i ara de cop i volta sí que ens podem moure amunt i avall per aquesta cosa. Dius, no hi he anat. Ni aniré. Saps què et vull dir? O sigui, ens neguem a moure'ns perquè és que no té ni cap ni peus. De les píndoles des de casa que es van oferir durant el confinament, una de les que vaig tenir ocasió de veure i més em va agradar va ser la del teletreball que vau fer amb el de Pagès, produïda pel Terrat. Què tenia la Sandra de la Sara de Veritat? Aquell estrès de casa amb els petits hi era? Home, absolutament. Vull dir, teletreballar nosaltres és pràcticament impossible. O sigui, amb 2 nens cridant per aquí era molt real, molt real. Evidentment el personatge era molt exagerat i una mica allunyat de mi, no?, pel que es dedicava i tot això, però la moguda que hi ha a casa meva quan estem tots era aquell soroll que hi havia en el teletreball, sí. El Marc amb la tovallola. Home, allò... No és Covid, és perquè tinc mocs. Sí. Sí, bueno, intentem fer servir l'humor tota l'estona per intentar viure les coses millor, perquè és que si no, de veritat que aniríem malament. T'he llegit dir que n'és molt de difícil, no?, el poder dir bona nit als petits quan estàs fent temporada al teatre. La part positiva d'aquest temps a casa és que us haurà proporcionat, doncs, això, molts moments en família. Home, jo t'he de dir que el confinament l'hem viscut molt bé nosaltres, perquè just feia un mig any que havíem anat a viure fora de Barcelona i hem anat a viure a Argentona en una casa on té una sortida. Llavors, clar,
per nosaltres el confinament va ser relatiu. A part de que teníem un petit a casa i que, per tant, ja fas una mica més d'incubació, saps? Amb el fet de poder sortir a l'aire lliure i poder prendre el sol i llegir un llibre a l'exterior, no té res a veure amb com quan estàvem a Barcelona i tinc amics, per exemple, que han passat el confinament en pisos de 50 metres quadrats amb 2 fills i es pujaven per les parets, vull dir, allò era el borde del desequilibri general, saps? Vull dir, no... Per tant, nosaltres hem sigut molt privilegiats i a mi m'ha donat la possibilitat, sí que m'ha caigut el teatre que tenia, però he pogut estar amb els meus fills i això per mi també és un regal, saps? Llavors, per mi és molt important. I durant els primers anys de vida dels nens, més, no? Perquè et necessiten molt. Llavors, per mi, en el fons, he intentat agafar-m'ho bé i veure la part que em compensava i estar amb ells cada nit i posar-los a dormir. Vaig esgotada, no dormo, això també t'ho he de dir, però és veritat que a mi m'omple absolutament. Què més heu fet durant el confinament a nivell laboral? El que hem fet és allò que vaig fer del teletreball i molts càstings, això sí. Això s'ha com reactivat, aquesta nova manera de... Online, càstings online? Sí, avui hi ha una nova manera, aquí. Sí, jo crec que això a part s'instaurarà i farà que té una cosa positiva, no? Que és que molts actors no haurem d'anar a Madrid a fer càstings, perquè els primers càstings, les primeres fornades, s'envien per internet, saps què et vull dir? Llavors, jo he tingut la possibilitat d'accedir a molts càstings durant el confinament, crec que no n'havia fet mai tants. I, bueno, llavors vas professionalitzant-te, no? Perquè al començament és un caos, et graves 30.000 vegades, mai t'agrades, i la meva parella em feia, bueno, prou, o sigui, no et pots gravar 50 vegades, grava't en 3 i envia-la millor, però per favor, perquè tornes una mica neuròtic, no? Però, bueno, a mesura d'anar-ho fent, doncs vas trobant la part positiva i he pogut accedir a moltes proves que me n'ha sortit una i no l'he pogut fer, o sigui que ha sigut un desastre, en el fons, però com a mínim, sí, noia. Perquè estic a la sèrie del migdia i llavors coincidia i, bueno. I com que amb el Covid doncs, hi ha molta gent que ha de venir a rodar de fora i no pot venir, llavors cauen els personatges i et truquen a tu, és una mica caòtic això, i llavors et truquen amb una setmana d'antelació i si estàs rodant una altra cosa, bueno, costa, no?, compaginar-ho. Però, bueno, més val dir que no perquè estàs treballant, no?, que no tenir feina. Vull dir que això sí que dono gràcies i tant de bo duri molt. Passa que és trist que et surtin oportunitats en aquest moment i, clar, no puguis arribar a compaginar-les. Bueno, aquesta vegada ha sigut per timing, perquè ens han avisat massa en poc temps i no s'ha pogut donar. Espero que les properes vegades uns i altres ajustem, saps? Justament volia parlar una mica que no fa gaire t'has incorporat a la sèrie de TV3 com si fos ahir i sembla que les telesèries i les plataformes digitals es poden convertir en el futur, no?, pels actors i actrius. I més si es produeixen a Madrid. Et veus fent la maleta i tots cap a la capital. La família Trapp, vámonos. De moment no. Jo crec que no, perquè hi ha moltes coses que roden aquí i si no, hi ha moltes maneres, vas i vens. Vull dir, ja ens ho hem plantejat, no? Si sortís una diària allà, intentar negociar, rodar 3-4 dies la setmana i després vens aquí. Jo amb els nens ara mateix no m'ho contemplo, però amb Marc sí que hem parlat aquesta cosa d'anar i venir. Instal·lar-nos a Madrid d'entrada no és el nostre objectiu, saps? Preferim anar i venir, jo tinc la família aquí, vivim a Argentona, tota la meva família viu a Argentona, per tant, i a Mataró. Per tant, tinc ajuda i entre tots ens ho fem i de cop i volta allà a Madrid em trobaria una mica en el desert, no? Ara, si em surt una feina a Madrid, evidentment me n'hi vaig. Vinc, faig el que sigui, m'emporto els nens, m'emporto la meva mare, o sigui, les 1001, però treballar hem de treballar. Ja ho veig. I tant. Una a la teta, l'altra a la motxilla, el que sigui, però sí, hem de treballar, ens hem de guanyar les garrofes i m'he tornat a recordar del David Bagés. Perdona, se't veu una teta, ja te veo por Madrid con la teta. És igual, tio, que es vegin tetes, escolta'm, totes en tenim, saps què et vull dir? Arriba un punt que perds les vergonyes, també. I estàs treballant en paral·lel amb altres projectes? Perquè parlar de futur és difícil, però tens algun projecte allò més o menys definit en ment per un futur immediat? Bueno, immediat no. Tinc Com si fos ahir, que en principi és tota la temporada i que mai se sap, espero que siguin moltes temporades
I em van trucar l'altre dia per una possible obra per la temporada alta que ve, Uau. amb el Josep Galindo i la Mar La Monegal. temporada alta no paren, perquè la programació s'ha fet en streaming, s'ha fet en directe, s'ha fet online, vull dir que... Sí, és que la gent es busca la vida, és que per sort hi ha gent que té idees de fer coses de diferents maneres, no? I aquesta obra justament és la que va guanyar el torneig de dramatúrgia, la que m'han proposat. Sí, la de la Mar Monegal, que és una passada, sí. I ho codirigirien Josep Galindo i Mar Monegal, però això, ja et dic, tal com estan les coses, n'hem parlat, som amics, els tinc molt carinyo i tant de bo es dugui a terme, però ja se sap que en aquests moments jo tenia 3 coses i m'han caigut totes 3, per tant, ningú s'acaba de lligar del tot a res, m'entens? Perquè si has de saltar en qualsevol moment, tothom crec que ho entendria, no? Quasi ni lligar-te ni fer-te il·lusions, no? Perquè dius, ho agafaré amb moltes ganes i després no podrà ser i la caiguda serà com més profunda. Sí, la nostra feina per això ja es basa en això, en què t'emociones, fas un càsting, passes una primera prova, una segona prova, et penses que ja hi ets, els productors et diuen que sí, i al final acaba sent que no. I a veure, el primer no el dius bé, el segon no també, però el tercer no ja... Jo per al confinament em van dir 3 no seguits i t'he de confessar que el tercer em va agafar una mica de bajón perquè estem treballant amb nosaltres mateixos, amb les nostres emocions, llavors no estàs venint sabates, saps? T'estan dient que no a tu i arriba un punt que encara que intentis treballar-te l'autoestima i tot, doncs hi ha moments de baixada, no? I que t'has de posar, de remengar per intentar tornar a confiar i vinga, i no passa res, i esportivitat, sobretot. I a vegades costa. Has treballat en cine i televisió, però quan penso en la Sara Espígol jo no puc evitar veure't a la meva ment damunt de l'escenari, no? Quines ganes de teatre. Però mira, tornar als escenaris sembla tot un repte, tenint present les limitacions municipals, aforament, mesures de seguretat, però val la pena? Val molt la pena. Val la pena, absolutament. Jo crec que és que no sé què estem fent. Més que res, que és el que et deia abans, que s'ha demostrat que és absolutament segur. La gent s'ha currat unes mesures molt acurades de com han de ser les coses, saps què et vull dir? I es va dur a terme i va funcionar. I de cop i volta, doncs no ens ho permeten fer com voldríem, però això s'ha de tornar a establir ja. Jo necessito anar al teatre, o sigui, tinc mono. Sort que al meu poble, de tant en tant, fan teatre infantil. I de cop anem al teatre i és com, uau, saps? Per nosaltres és vida i és que no entenem la vida sense teatre, no? Hola, som les 4 bessones cabrones. La Berta, la Fiona, la Màrcia i la Sara. de quan somiava. Lady, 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 vive en su mundo de cristal. Cree que algún día él volverá. ¡Vine al Festival Shakespeare! Moltes ganes de tornar al teatre, però digue'm, quan passi tot això, què és el que més et ve de gust fer? Oh, viatjar. Viatjar, o sigui, ens morim de ganes. A part tenim una casa mig abandonada a l'Empordà perquè no hi hem pogut anar, clar. No podem sortir. Entre que hem treballat i que no ens deixen sortir, doncs la tenim allà i tornar a l'Empordà, tornar a viatjar, jo amb els nens portar-los amunt i avall, el meu fill, pobret, no ha sortit d'Argentona, saps què et vull dir? Tinc ganes de veure món una mica i sortir una mica, sí, amb els nens i amb el Marc i fer coses així. Molt bé, Sara, encantada d'haver parlat amb tu. Ja hem dit que el destí havíem de tenir aquesta conversa. I tant. I bueno, si no et veig a la tele, que no et veig gaire, la veritat és que les telesèries de fa un temps, però desitjant de tornar a veure't al teatre. A la Garriga. T'espero a la Garriga. Vale. A veure, els bolos també, que és un tema. A veure si hi ha molts bolos i voltem per tot arreu. Molt bé, bonica. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tu.